que no es va adonar que el príncep estava estès a terra i van sopegar amb ell. Tamino despertar de sobte i quan va veure aquell home cobert de plomes amb un barret punxegut i un bec de pardal, exclama sorprès: «Qui eres?» «Un home com tu», digué Papageno. «Jo cace pardals per a la reina de la nit». Just en aquest moment, les tres fades de la reina de la nit tornaren a aparèixer i es van presentar al príncep. «Som les fades de la reina de la nit i nosaltres te vam salvar del terrible drac. Volem demanar-te un favor. Pamina, la filla de la reina de la nit, ha estat segrestada pel malvat Sarastro. Ajuda'ns a salvar-la. Mira, este medalló és un retrat de la princesa». I Tamino, en veure a Pamina en el medalló, immediatament es va enamorar d'ella.